Box. Hola, benvinguts al consultori sexològic del doctor X. Bona nit. Bona nit, porqueta. Perdoni, però ningú no em diu porqueta, excepte la meva amant. Perdoni, doctor, és el costum. Li truco perquè volia fer-li una pregunta sobre pràctiques sadomasoquistes. Ah, el sadomasoquisme. En la seva pràctica s'involucra el dolor físic, però el dolor també pot ser un bon camí per trobar el plaer. Doctor, és una mica urgent. Ja a l'antiga Roma practicaven el sadomasoquisme, així com a l'antic Egipte. Tanmateix, no seria fins al segle... Doctor, de veritat que és urgent. És que tinc aquí un client que no li ha anat gens bé la seva primera sessió de sado. Ah, no? És que cal saber on és el límit de cadascú. Recordin que és necessari tenir una contrasenya perquè l'altre sàpiga quan s'ha d'aturar. En tenien una? Sí, era... Atura't, que em fa mal. El cas és que el meu client s'ha quedat encallat en un poltre de tortura i no sé com treure'l. Sisplau, ajudi'm, he d'anar a la festa d'aniversari del meu fill. Comença d'aquí mitja hora. D'acord, no ens espantem. No és un model que conegui gaire, però... Ha mirat d'afluixar el cargol d'osa? Sí, però ni així. Fins i tot he mirat de desmuntar sense èxit el sortidor de vaselina. I suposo que desmuntant els elèctrodes tampoc. Ha mirat que el grilló no estigui rovellat? Tregui-me d'aquí, la meva dona i el meu fill m'esperen. Potser si li serra un braç al seu client... No, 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 no. Sé tocar d'aquí. No, para, para. No, no era aquest. Bé, avui hem après que el dolor pot provocar plaer o molt més dolor encara. Que tingueu bon sexe. No!